Tapem el melic i mirar enrere per eliminar tot el cansament. Inspirant el tantien i expirant rodem les cervicals. No inclinem el cap, ben recte. Mirem amb els ulls ben rectes. Inspirant al centre i expirar, mirar enrere. Els ulls també miren enrere, tan enrere com puguis. Mira darrere teu. Inspirar i expirar, sentint l'alliberament de les cervicals. No hi ha tensió a les espatlles. Atenció. I final,